El 18è punt de l'ordre del dia és la moció subsegüent a la interpel·lació al govern sobre la internacionalització del dret a decidir i de la consulta sobre el futur polític de Catalunya, presentada pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Per exposar-la té la paraula el diputat Jordi Soler. Bé, bona tarda, presidenta, diputades, diputats, consellers. La moció que portem a consideració i a votació aquesta tarda del plenari és una moció que pretén subratllar la importància de la dimensió internacional del procés que ens ha de portar a l'exercici del dret a decidir del poble de Catalunya, de la importància d'internacionalitzar aquest dret i de la importància de l'exercir-lo, d'exercir aquest dret de manera concreta a través de la consulta del 9 de novembre. Després de l'enèsim cop de porta que dimarts passat varen rebre les aspiracions majoritàries del poble de Catalunya, en aquest cas el Congrés de Diputats, queda clar que ens hem de centrar en els altres dos escenaris, que és on, al nostre entendre, hi haurà la clau de l'èxit del procés. Un escenari és l'escenari intern, l'escenari català, i l'altre escenari és l'escenari internacional. Això sí, sempre sense renunciar mai a la voluntat de diàleg i de negociació amb l'Estat espanyol. És en aquests dos escenaris, en el català i en l'internacional, on hem de generar o aprofitar els marcs legals existents, on hem de lliurar, en el bon sentit de la paraula, la batalla dels arguments per teixir complicitats, i és en aquests dos escenaris on hem de concentrar les nostres forces. I això és el que fem en aquesta moció, demanar al Govern de la Generalitat que es concentri també en l'escenari internacional per fer un exercici d'explicació de la legitimitat de la voluntat que hi ha darrere de l'exercici del dret a decidir del poble de Catalunya. A més, estem convençuts que l'escenari internacional, la comunitat internacional, serà un escenari que anirà guanyant importància a mesura que avanci el procés, potser acabarà sent decisiu, i en qualsevol cas aquesta importància serà paral·lela a la persistència del govern espanyol i de les principals institucions espanyoles de no deixar votar el poble de Catalunya el seu futur polític. I treballar l'escenari internacional vol dir principalment tres coses. Explicar, en primer lloc, que aquesta és una qüestió de voluntat democràtica i de principi democràtic. El pleit de Catalunya en aquests moments està basat no només en fer esment al principi democràtic reconegut internacionalment, sinó en fer esment al valor democràtic del poble de Catalunya i de les seves institucions de persistir en la voluntat de fer possible l'exercici del dret a decidir malgrat tots els obstacles que ens estem trobant en aquest camí, malgrat tots els obstacles que, amagant-se rere un argument d'il·legalitat, al final el que hi ha és una manca absoluta de voluntat política per fer possible aquesta consulta. En segon lloc, internacionalitzar el dret a decidir vol dir també intentar generar empatia
a la comunitat internacional, a l'opinió pública internacional, en el sentit de que som un poble que ho hem intentat tot durant molt de temps per trobar un encaix relativament còmode dintre de l'Estat espanyol sense renunciar a allò que som i allò que volem ser i que ens ha estat impossible i que per tant hem arribat fins aquí perquè tot el demés no ha funcionat. I en tercer lloc, internacionalitzar també el dret a decidir vol dir començar a treballar ja el reconeixement internacional del futur estat català independent, perquè això no ho podem deixar per última hora. Al final no tot han de ser presses i hem de començar a preparar el terreny en aquest sentit. Mirin, entre l'espai sideral i entre la illa de Robinson Crusoe, saben què hi ha? Hi ha el món real. I en el món real, més enllà de les faules d'alguns, predomina el sentit comú. I el sentit comú, el que diu, aquí, en aquest espai ampli entre aquestes dues faules, el sentit comú el que diu és que Catalunya, com a estat independent, si així ho decideix la seva ciutadania, no quedarà aïllada de la comunitat internacional i no quedarà fora de la Unió Europea. I per tant, el que hem de fer és garantir que això serà així, treballant-ho ja des d'ara amb totes les eines de les quals disposa el govern i també conjuntament amb les eines de diplomàcia pública i amb la complicitat de la societat civil catalana, que també té moltes ganes de contribuir a internacionalitzar la nostra causa. Moltes gràcies.